Informació. L'oratge. Imatges de les primeres hores d'avui dimarts 22 d'octubre, sí, al nostre municipi d'Ondara, una jornada en la que, de fet, els núvols aniran augmentant al llarg del dia i ja de nit no descartem algunes precipitacions, això sí, serien sempre de caràcter dèbil i aïllat. Tal i com s'aprecia a l'imatge del satèl·lit Meteosat, el front de núvols que ahir començava a afectar el ponent de la península Ibèrica anirà avançant cap a l'àrea del Mediterrani, no obstant anirà perdent intensitat. Per tant, esta vesprada ens arribaran núvols alts i mitjans, núvols que a últimes hores del dia poden deixar algunes precipitacions de caràcter dèbil i aïllades. La previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'una jornada en la que el sol serà present al matí. Al llarg de la vesprada augmentaran els núvols fins quedar el cel cobert. Esta nit no descartem alguna pluja dèbil i aïllada. Les temperatures per avui no patiran grans canvis. En el conjunt de la comarca avui tornarà a ser un dia en el que el sol serà present al matí, més núvols de vesprada i fins i tot alguns ruixats esta pròxima nit. Les temperatures avui no patiran grans canvis. Per a demà, al matí quedaran restes d'inestabilitat, encara els núvols seran presents, no obstant aniran desapareguent en el transcurs de les hores. La vesprada de demà dimecres quedarà molt més estable i assolellada. Les temperatures per demà seran lleugerament més baixes. De cara als propers dies no se presenten grans canvis. Tant dijous com divendres seran dies amb domini del sol. Alguns núvols poc importants poden aparèixer esporàdicament de vesprada. Dissabte podrien tindre més núvols, no obstant no s'esperen precipitacions. Les temperatures al llarg dels propers dies en principi no patiran grans canvis. Cal destacar que a curt o mig termini no s'observen canvis destacats en el temps.